Bona tarda. Els moviments migratoris de les darreres dècades han configurat societats diverses i plurals. Sense anar més lluny, a la regió metropolitana de Barcelona s'ha sabut nodrir perfectament de les noves costums, tradicions, accents i també plats de totes aquelles comunitats que han decidit fer d'aquest racó del món casa seva. Per això avui us proposem que repassem la petjada que han deixat totes aquestes persones que avui dia ja són els veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats i que, sens dubte, han contribuït a la seva transformació. Ens acosten algunes experiències des de Barcelona i Caldes de Montbui. A Barcelona, el 23,6% de la població és estrangera. I entre aquesta, la comunitat més extensa és la italiana. En concret, viuen més de 45.000 italians a la capital catalana. Avui intentarem esbrinar per què. A la vila de Caldes de Montbui es parlen fins a 70 llengües diferents. Una de les comunitats més importants i més arrelades al municipi és l'equatoriana, en part per unes festes que tenen lloc al novembre, en part perquè des d'aquí ha sortit una de les tres úniques persones que en l'actualitat és diputada nascuda a l'estranger al Parlament de Catalunya. De seguida us la presentem. Durant els propers minuts també veurem que les anòmales temperatures d'aquests dies fa que convisquin en igualtat de condicions les castanyes i els gelats. Ara sabrem de què se'n ven més. Nosaltres hem sortit als carrers de Barcelona a preguntar a la ciutadania ara mateix, a dia 10 d'octubre, què prefereixen, si les castanyes o els gelats. I la majoria el que ens han dit és que tenen moltes ganes de menjar castanyes, però amb aquestes temperatures i aquesta calor que està fent, de moment estan apostant per comprar productes més refrescants. Així que, de moment, els gelats guanyen a les castanyes. En uns minuts us en donem més detalls. Moment de desplegar el mapa del programa d'avui que ens durà a connectar en directe amb totes aquestes localitats metropolitanes. Com veieu, serem en directe al Barcelonès, al Maresme, al Vallès i també al Baix Llobregat. Així doncs, repassat aquest índex del programa d'avui, arrenquem via per Barcelona. A la capital hi ha gairebé 392.000 persones estrangeres. Són una part importantíssima de la població total i n'hi ha de moltes procedències, xinesa, colombiana, pakistanesa, però la comunitat estrangera més present a la capital catalana és de molt més a prop, és d'Itàlia. Laura Arias, què és el que els atreu tant de Catalunya i en concret de Barcelona? Doncs, Laura, són diverses coses, nosaltres ho hem preguntat. Són bastantes que, combinades entre elles, fan que a Barcelona la comunitat estrangera més extensa sigui la italiana. De fet, hi ha fins a més de 45.000 persones que són d'Itàlia i que viuen aquí, a Barcelona. Estan repartits per tota la ciutat i, de fet, són la comunitat estrangera més extensa en 37 dels barris de la ciutat. Fins i tot, en alguns dels districtes, com Gràcia, on som ara, a l'Eixample, són els més nombrosos, pel que fa a la població estrangera, en tots els barris que conformen aquests districtes. Però anem a analitzar quins són els motius que porten els italians a venir a viure aquí a Barcelona. D'entrada, trobem la facilitat. Tant Espanya com Itàlia formen part de la Unió Europea, per tant, comparteixen l'espai Schengen, que és el que permet la lliure circulació de persones. Per tant, poden venir a Barcelona a viure, a residir i també a treballar sense necessitat de tenir cap permís ni cap visat que ho especifiqui. A banda, la proximitat. Barcelona i Itàlia no estan tan lluny i, a més, estan força ben comunicats. Per tant, és fàcil viure aquí a Barcelona i tornar periòdicament a Itàlia per veure la família. A banda, els dos idiomes que es parlen aquí, el català i el castellà, doncs s'assemblen molt a l'italià. Per tant, és molt fàcil comunicar-se o aprendre o comprendre, com a mínim, ràpidament els idiomes originals. I, finalment, l'estil de vida. Tant Barcelona com Itàlia són mediterranis i no em refereixo només al fet que toquin a la mar Mediterrània, que també, sinó que em refereixo més aviat a l'estil de vida. Tiene que ver con el factor mediterráneo, digamos, semejanza cultural, en la vida, en el día a día, el disfrutar de una buena comida o pasar el tiempo con los amigos y la familia, en general tener un estilo de vida bastante más relajado y alegre.
Tenir amics i familiars italians que ja visquin a Barcelona facilita el fet de triar Barcelona com a destí per viure. I encara hi ha un últim motiu que se suma a tota la resta, i és que Itàlia permet amb certa facilitat tenir la doble nacionalitat. Posem, per exemple, a Argentina, si certifiques que tens un pare, mare o un avi que tingui la nacionalitat italiana, si ho demanes, automàticament pots tenir també la doble nacionalitat italiana. Per tant, hi ha una part dels italians que viuen aquí a Barcelona amb passaport italià, que no és que hagin viscut mai a Itàlia, sinó que tenen la nacionalitat. Això explicaria, per exemple, la gran diferència entre la primera i la segona comunitat estrangeres més extenses a Barcelona. Si la italiana són 45.000 persones, la segona, la colombiana, són 23.000. Per tant, una diferència que s'explicaria, entre d'altres, per això que us ho acabo d'explicar. Misteri resolt. Doncs, Laura, moltes gràcies. Doncs, com ens explicaven en aquesta connexió, la cultura és una bona porta d'entrada a qualsevol comunitat diferent a la nostra. I el menjar, especialment, és una manera ben agradable de conèixer les tradicions d'altres cultures. A Barcelona s'ha constituït un restaurant cooperativa que, precisament, el que busca és acostar la cultura africana a la societat catalana a través del menjar i, a més, en l'objectiu de la inserció laboral de persones en situació irregular. És el restaurant cooperatiu Abarca, situat al barri de Sants de Barcelona. Abarca nosotros lo definimos como una propuesta de activistas gastronómicas, que nuestro principal objetivo es dar la imagen positiva del continente africano en general, ¿no? Utilizando la gastronomía como una herramienta de lucha. A la vez, ¿no? Resolver ciertos problemas que nos encontramos en la sociedad. Uno de ellos que es cómo podemos acceder en el sector laboral y por otro, cómo tenemos las complicaciones a la hora de emprender. Lo que más nos interesa tener son gente que llevan años y años sin tener su situación administrativa arreglada. Entonces, con esa gente siempre intentamos hacer lo máximo posible para formarle y también, si nos entra la posibilidad, también darle un contrato de trabajo. Para nosotros es una part molt important socialment, vale? El fet de poder regularitzar persones immigrants, no? I a més de poder garantir puestos que no siguin els més baixos. No? Fem des de formacions, tallers, inserció, perquè no tinguem com aquest puesto més baix i que, bueno, doncs, lavaplatos i totes aquestes coses, sinó que puguis anar escalant, no? I no quedar-te sempre al que és la part baixa de la societat, de la piràmide. Nosotros utilizamos las experiencias gastronómicas para poder hacer ese tipo de sensibilización que llamamos a través del paladar, ¿no? Per promoure tot el que són la diversitat de les cultures africanes d'una forma positiva a través de la gastronomia. No? No només oferim el menjar tant en càtering, en restaurant, etc., sinó que, a més, el nostre valor afegit és fer l'explicació, no?, de tots aquests plats, d'on venen, per revertir una mica tots aquests estereotips negatius que trobem a la societat. És brutal. Los sabores de un país a otro país te emociona, te puede hacer ver que no hay barreras, digamos, ¿no? Per nosaltres la gastronomia és que és cultura, és tradició, ho és tot. Perquè als nostres països és que el menjar és una part molt important, no?, del que és la nostra tradició. Llavors, nosaltres, des del menjar, el que volem és conscienciar, no?, influir i també deixar marca en el que és el barri. Hem vingut aquí, no?, principalment per això, perquè l'impacte comenci des de dins, no? Estamos súper contentos de estar en Sants, sobretot. Porque es un barrio con una historia, es un barrio con mucha cultura cooperativista. Yo creo que una sociedad sin diversidad es una sociedad egoísta, es una sociedad que yo diría soso, sin sal, sin picante, ¿no? Esa diversidad al final lo que nos marca es ese carácter de que cada uno respecta al otro de cómo es. Esto es como una normativa muy básica, entender el otro, ponerte el piel de la otra persona. La idea es cambiar esa forma de ver las cosas y verlo desde un ángulo de construir.
I d'aquest restaurant de menjar Àfrica de Barcelona seguim resseguint la costa ara per fer aturada a Badalona per conèixer una altra comunitat que dona personalitat a la ciutat. Allà la població xinesa representa la tercera comunitat estrangera més nombrosa, amb més de 4.000 ciutadans. De fet, tenen una forta presència en els comerços, a l'engròs i en la restauració. Tant és així que Badalona es troba al centre de venda i distribució més gran de productes importats de la Xina de tot Catalunya. Àngel Hernández és en aquest polígon. Àngel, què és el que representa aquest enclavament per als comerciants xinesos? Molt bona tarda, Laura. Doncs nosaltres ara mateix estem al polígon industrial sud Badalona Sur, que es coneix popularment com el polígon de la Gran Lan. I és que aquest polígon és molt important per tota la població xinesa de Badalona, que regenta, bueno, de Badalona i de no de Badalona, s'ha de fer aquest matís, que regenta un negoci o una restauració, ja que, com has comentat, aquest polígon és el centre de venda i de distribució més gran de tota Catalunya. Segons la Federació de Corporacions Xineses d'Espanya, tothom que tingui un bazar ve aquí a comprar els seus materials mínim una vegada al mes. Però a banda de productes materials com poden ser la bijuteria, el tèxtil, les sabates, l'electrònica, en aquest polígon, en el Gran Lan, també es compra i també es ven productes alimentaris d'origen xinès, ja que tal com ens han comentat, són molts els restauradors xinesos que tenen restaurants arreu del territori català que venen setmanalment aquí una vegada a comprar els seus productes. I després també, si tu passeges per aquest polígon, com si es tractés d'una ciutat paral·lela, es pot veure diversos establiments, es pot veure diversos restaurants i bars. I d'altra banda, també des de la Federació ens han explicat que aquest polígon, el Gran Lan, és un lloc de creació d'ocupació, ja que moltes transaccions que es donen a terme dins dels magatzems necessiten personal, requereixen treballadors, moltes vegades veïns de Badalona. Acaparamos un poco todos los sectores, o sea, tanto electrónica, bisutería, bolsos, marroquinería, textil, bazares, restauración. También aquí damos mucho trabajo a tanto gente china como gente de otros países, como gente nacional, y esto genera economía. Johnny assegura que cada vegada la població xinesa està més integrada i, de fet, posa en relleu el fet que les noves generacions de xinesos badalonins parlen molt millor el castellà i el català que no pas el xinès. I justament per preservar la seva llengua d'origen, al voltant d'aquest polígon industrial Badalona Sud, hi ha diverses escoles on s'ensenyen una vegada per setmana el xinès. Alrededor del polígono de Gran Lan de Badalona tenemos cerca de 5 o 6 colegios chinos que celebran clases todos los domingos. Y entonces es a esos colegios donde van los chinos de origen o los españoles o la gente de aquí de la ciudad que quieran ir a aprender chino para no perderla del todo, que sí que cada día se habla menos. Johnny, però, assegura que la població xinesa badalonina no està tan mobilitzada com la població d'altres ciutats, com poden ser a Santa Coloma, a Barcelona, ja que diu que, a diferència d'aquestes localitats, els xinesos d'aquí de Badalona no surten al carrer per festejar les tradicions xineses. I ja per acabar, a tall d'anècdota, el Johnny ens ha comentat que a casa seva, per temes de logística i de facilitat quotidiana, celebren el cap d'any i no el nou any xinès. I per Sant de Badalona i de la comunitat xinesa, ara ens transportem fins a l'Hospitalet de Llobregat per parlar de la comunitat del Pakistan. Aquesta comunitat és la més nombrosa de la localitat del continent asiàtic. La mesquita del Camí de la Pau, al barri de la Torrassa, és el lloc de culte i d'encontre de tota la comunitat pakistanesa de l'Hospitalet. Anem fins allà de la mà de la nostra companya Laia Pérez. Doncs sí, nosaltres hem conegut a la Saima, una pakistanesa que s'ha establert aquí a l'Hospitalet ara fa més de 20 anys. Està plenament integrada a la nostra cultura, però això sí, li encanta preservar les seves tradicions, com per exemple resar les 5 vegades al dia com li marca la religió. A la vegada li agrada encara i celebra tota la seva família la tradició del Ramadan o del Chandrat, que és la nit creixent de la lluna. També la Saima ens ha explicat que ella
ella a casa li encanta preparar tots els plats típics de la seva terra. I el seu objectiu ha sigut que els seus fills, que han estat nascuts aquí a Catalunya i a l'Hospitalet, tinguin via directa amb la seva terra. Todo conectado con la religión. Nosotros conectamos nuestras fiestas culturales, también conectamos con religión. Por ejemplo, viene un día de independencia de nuestro país, Pakistán, 14 de agosto, celebramos aquí. Niños que nacen aquí, como mis hijos, todos nacieron aquí. Ellos, no lo sé, van a volver a Pakistán, pero saben todo. La Saima ens va comentar que està molt agraïda que l'Hospitalet aculli la comunitat pakistanà de la manera en què ho fa i que els hi deixin un espai on puguin exercir la seva religió. La Saima, dins de la mesquita, és una de les coordinadores i fa, per exemple, exerceix com a professora de l'idioma espanyol a diferents dones que venen del seu país. També exerceix de professora als nens petits i els hi ensenya el Quirán i a la vegada també ajuda a tota la comunitat islama, sigui de l'islam, sigui d'on siguin, és igual la seva procedència per arribar doncs, a adaptar-se a la nostra nova cultura. Es una plataforma para todo. Pueden entrar tranquilamente. Viene, me parece, más marroquí. A veces la cantidad de marroquíes más que los pakistaníes. Pero, claro, es como nuestra casa. Que las personas que antes me parece no entraban, pero ahora sí que dicen que no pasa nada, es nuestra casa también, es una familia. Saima ens va exposar que, evidentment, ella segueix celebrant les seves tradicions de la seva cultura, però que també han adoptat a casa seva festes, diguéssim, nostres d'aquí a casa, com, per exemple, els Nadals, el Sant Jordi o els aniversaris. La que més li agrada és com els occidentals celebrem l'aniversari i ha fet que aquesta festa del naixement dels nostres fills entri a casa seva i ella, a dia d'avui, celebra l'aniversari dels seus fills a la nostra manera, amb pastissos i espelmes. Gràcies, Laia, per acostar-nos a aquest exemple d'integració, explicar-nos una mica més dels costums i tradicions de la comunitat pakistanesa. Doncs, com us podeu imaginar, les persones nascudes a l'estranger sovint ho tenen més difícil per escalar la nostra societat. Un exemple el tenim, si ens fixem, per exemple, al propi Parlament de Catalunya, on només hi ha 3 diputats nascuts a l'estranger. Una d'elles és l'Àngeles Llibe, que va arribar de l'Equador fa més de 20 anys i es va instal·lar a Caldes de Montbui, al Vallès Oriental. Pere Puig, bona tarda. Hi ha moltes persones nascudes a fora de Catalunya, al municipi? Com veieu, tenim problemes per sentir en Pere Puig. De seguida mirem de recuperar aquesta connexió. Però ara us volem explicar que, a banda de persones de fora d'Europa, a la regió metropolitana també hi ha una forta presència de persones vingudes d'altres punts d'Espanya. Moltes d'elles van arribar a casa nostra durant les onades migratòries dels anys 60 i a dia d'avui estan totalment integrades. Trobem un cas més que clar en la comunitat gallega de Terrassa, que justament ara ultima els preparatius per un dels esdeveniments més importants que organitza cada any, la Festa del Pop, una trobada gastronòmica que serveix també per recordar la cultura i arrels dels terrassencs d'ascendència gallega. Enric Ventura, crec que no tenim en Enric Ventura. Sí, el tenim ja a lloc. Enric Ventura, explica'ns quins són els preparatius. Sóc aquí, Laura, i es tracta de preparar aquesta 16a Festa del Pop, que no és poca cosa perquè en edicions anteriors, al llarg dels 4 dies, ha arribat a plegar 10.000 persones. En aquest any començarà el dijous, s'allargarà fins diumenge al Parc dels Catalans de Terrassa i és, com us podeu imaginar, un dels principals actes
que organitza la Irmandade Galega Ono Solar, que seria la principal entitat que aplega la comunitat gallega de Terrassa. Aquí a la ciutat, la gran arribada de ciutadans gallecs va ser entre les dècades dels 40 i dels 50, i són precisament els fills d'aquesta primera generació els qui a principis dels 80 van fundar Ono Solar amb l'objectiu de mantenir aquestes arrels i aquesta cultura, música, llengua, tot plegat, aquests orígens gallecs, malgrat viure ja aquí a Terrassa. En aquells temps era comú que organitzessin intercanvis amb entitats culturals gallegues i la feien tan grossa que fins i tot en aquell temps estem parlant d'actes més multitudinaris i tot que la pròpia Festa Major de Terrassa. De fet, aquells primers actes els celebraven aquí on sóc ara, al Parc de Vall Paradís. En aquella època us heu d'imaginar que el parc era molt diferent a com està ara urbanitzat, una imatge molt més feréstega, i de fet l'anècdota és que l'únic que van demanar des de la Irmandade Galega a l'Ajuntament era si els podia deixar una piconadora per fer una esplanada on celebrar aquests actes, com dèiem, en aquests primers anys d'existència. Llavors, la comunitat gallega de Terrassa es comptava amb unes 3.000 persones. Ara, amb el pas del temps, són moltes menys. De fet, la meitat, es compta unes 1.500, però des de Ono Solar continuen al llarg de l'any organitzant diversos actes per promoure aquesta cultura gallega aquí a Terrassa. Mantenemos unas tradiciones y unos actos que hacemos, como es la 42 Fiesta de Galicia en Terrassa, que haremos en mayo, como es la 16 Fiesta del Pulpo, que hacemos esta semana que viene. Hacemos exposiciones, presentaciones de libros, hacemos un rincón de lectura, sobre todo de libros históricos de Galicia. O sea, se hace una cultura, pues, con arreglo a aquellas personas que quieren integrarse también con nosotros, ¿no? Y en la ciudad participamos, pues, en fiestas mayores, en varios barriadas de la entidad. La propera cita és aquesta Festa del Pop, a partir de dijous a les 12 del migdia, 4 dies amb música, cultura, exposicions, manifestacions d'aquesta cultura gallega i, sobretot, la gastronomia amb el pop al capdavant. Sens dubte, un ple immillorable per aquest pont del 12 d'octubre aquí a Terrassa amb la Festa del Pop. No us la perdeu. I ara, si solucionats els problemes tècnics, recuperem la connexió amb Caldes de Montbui, on tenim el Pere Puig. Pere, et preguntàvem si hi ha moltes persones de fora de Catalunya vivint aquí a Caldes de Montbui, com el cas de l'Àngeles Llibe, que fa 20 anys es va instal·lar aquí al municipi del Vallès. Bona tarda de nou. Ara sí, hem recuperat la veu. Doncs, de fet, aquí a la vila de Caldes de Montbui, on ens trobem, i com us hem avançat en titulars, s'arriben a parlar fins a unes 70 llengües diferents, perquè pugueu fer-vos una idea del volum de persones que han arribat de diferents punts del planeta. Una de les comunitats més actives i també més arrelades és la comunitat equatoriana. I una de les raons és perquè aquí hi ha una associació que des de fa 13 anys celebra les festes de la Verge del Quinche de l'Equador, que, per entendre'ns, és l'equivalent a la nostra Moreneta. Entre les impulsores d'aquest projecte, d'aquesta associació i d'aquestes festes que tenen per objectiu transmetre la cultura i fer comunitat, hi ha l'Àngeles Llibe, que, com explicàvem, va arribar l'any 2000 i de seguida va veure que podia ser un pont entre cultures. Va arribar a ser, de fet, regidora de l'Ajuntament de Caldes de Montbui per Esquerra Republicana i en l'actualitat és una de les tres úniques persones amb l'acta de diputada al Parlament de Catalunya nascuda a l'estranger. Ella manté aquesta doble ànima i segueix exercint de pont ara des de l'acte de diputada. Les arrels no s'han de perdre mai. Això sóc la primera que ho dic, perquè me sento molt orgullosament equatoriana, que sempre deim nosaltres, però també me sento, com te deia abans, calderina i catalana, perquè aquesta terra m'ha donat, aquesta terra d'acollida, que l'estimo moltíssim, m'ha donat aquesta oportunitat de poder formar part i poder ajudar a millorar la qualitat o una mica la vida de la ciutadania. L'Àngeles, per cert, és molt beligerant contra l'actual llei d'estrangeria que impedeix a moltes persones arribades de l'estranger treballar fins que no passen molts anys. En aquest sentit, ella treu pit que a casa seva, a la vila de Caldes de Montbui, des de fa un mes hi ha en marxa un servei d'assessoria jurídica gratuït per a aquelles persones nascudes a l'estranger. I és que, com ella ens explicava, hi ha moltes persones que arriben amb una motxilla fent servir aquesta metàfora i per elles té el següent missatge.
arribem amb una motxilla que ens pesa molt i que pensem que no podem arribar enlloc, i no és així. Vull aprofitar per a dir-vos a tothom que m'estigui mirant o escoltant que si ens proposem, podem, però som gent treballadora, gent que venim a guanyar-nos la vida, que volem treballar, i per tant, tota aquesta motxilla que deixem, que hi ha gent professional que ha vingut dels nostres països amb professions, tireu endavant, torneu, no, a convalidar els vostres estudis, poseu-se a treballar, poseu-se a participar. I si no heu nascut a l'estranger, també podeu participar i celebrar aquesta diversitat. Una manera de fer-ho, doncs, és venint a Caldes de Montbui el 10 i 11 de novembre en aquestes festes de la Verge del Quinxer de l'Equador, a la qual esteu tots convidats. Però nosaltres no només volem conèixer la comunitat equatoriana, també volem conèixer la comunitat bolivariana, que en aquest cas està a Sant Cugat del Vallès. Per tant, hem de marxar a la comarca vallina del Vallès Occidental amb el nostre company Pau Vázquez, de Cugat Media. Pau, què tal, com estàs, company? Bona tarda. Tinc entès que aquesta comunitat destaca sobretot per les activitats que fan per promoure la seva cultura popular. Sí, companys, bona tarda. Fa 15 anys que estan a Sant Cugat i la rua que celebren per Festa Major és una de les activitats més multitudinàries de la Festa Grossa de la ciutat. Una rua amb danses, amb colors i amb vestits que omplen els carrers de la ciutat. Són Los Caporales, una entitat que dona a conèixer la cultura boliviana arreu de la ciutat. La comunitat boliviana és la cinquena comunitat estrangera més nombrosa a Sant Cugat, però és una de les que més vida social fa als barris. Ens ho explica la Olga Montesinos. Ella és veïna de Sant Cugat i membre de Los Caporales. Muy acogidos. Hace un par de años hice un taller en una escuela y casualmente fui a averiguar el censo boliviano, y aquí en Sant Cugat éramos como 1.221 personas de origen boliviano. Actualmente no sé, pero somos bastantes. Pero puedo decir que Sant Cugat nos ha acogido muy bien. Com dèiem, aquesta rua de Festa Major és una de les activitats més típiques de la comunitat boliviana aquí a Sant Cugat, una iniciativa que, juntament amb d'altres, més enllà d'explicar la seva cultura als veïns de Sant Cugat, també els ajuda a integrar-se a la ciutat. La comunitat boliviana nos destacamos por la danza y la gastronomía. Hace más de una década hacemos una rúa en San Cugat mediante la danza del caporal, y en 2019 hicimos una demostración gastronómica aquí en las fiestas del barrio y nos fue bien. Més enllà d'aquesta rua de Festa Major, la comunitat boliviana està situada sobretot aquí, on estem ara mateix, al barri del Monestir Sant Francesc de Sant Cugat. Més enllà de la rua, durant tot l'any aquí al barri fan molta vida de barri i celebren diferents activitats per explicar als veïns la seva cultura, les seves tradicions i també la seva gastronomia. I gràcies a tu, Pau, per explicar-la avui al Via 15. I no podem parlar de comunitats migrades a Catalunya sense parlar dels andalusos. La immigració andalusa a finals dels anys 60, principis dels 70, va arribar a la regió metropolitana buscant un futur millor per a les famílies que deixaven a la seva terra. I al Baix Llobregat, Manel Gómez va ser una de les comarques que més andalusos va acollir. Efectivament, el Baix Llobregat és una de les comunitats... El Baix Llobregat ja és una de les comunitats dels andalusos més nombroses. De fet, Catalunya continua sent la comunitat autònoma que acull el nombre més important d'andalusos emigrats de la seva pàtria, per dir-ho d'alguna manera. Actualment hi ha més de 570.000 andalusos, del 1.400.000 que viuen fora de la seva ciutat d'origen. A Catalunya se la va anomenar durant els anys 60, finals dels anys 60, principis dels anys 70, final de la dictadura, els darrers anys de la dictadura, amb el moviment demogràfic més gran andalús que va venir a Catalunya, província andalusa. Si parlem amb immigrants de primera generació, que són els que van arribar aquí a finals dels anys 60, principis dels anys 70, amb tots els que hem parlat hi ha un denominador comú per escollir Catalunya com a destí final de la seva, del seu moviment de ciutat de naixement. Tots tenien un amic, un conegut o un familiar que ja havia fet el camí. Per què van decidir això? Això va decidir-ho
Això decidia la balança per anar a un país, anar a un altre, anar a una comunitat, anar a una ciutat o anar a un altre lloc. El tenir algú que t'ajudés a les finals dels anys 60, principis dels anys 70, era important per començar una nova vida. La balança que ho va decantar va ser que tenien ja un familiar aquí i que, bueno, que el meu pare va venir sol i tenia un lloc on quedar-se i una persona que l'ajudava a trobar feina i un pis. Quan va trobar feina i un pis, va portar tota la família que quedava a Andalusia. És una percepció que tenen allí en Andalusia equivocada de lo que es Cataluña. Allí se piensan que aquí en Cataluña pues, no se puede vivir, aquí nos llevamos a matar unos con los otros, el independentismo, el catalanismo. Y cuando vienen aquí de vacaciones o vienen, entonces se dan cuenta de que efectivamente aquí hay una convivencia perfecta entre todos. Pues vinimos porque allá el trabajo estaba un poco más, nosotros teníamos un servicio público y las cosas nos fueron un poco más y mis padres se vinieron para acá con mis tíos y nos vinimos todos los hermanos con mis padres. Com veieu, fins i tot a les connexions dels altres companys, les arrels és una cosa importantíssima per no perdre aquesta identitat. De fet, aquí a Sant Andreu de la Barca, a principis dels anys 2000, hi havia més de 4.900 immigrants andalusos. Aquesta xifra ha anat baixant i ara mateix són 3.200, més o menys. Andalusia, aquí està molt ben representada. De fet, hi ha els actes més multitudinaris que celebren a la ciutat són andalusos. Per exemple, el Dia d'Andalusia, el 28 de febrer, hi ha actes institucionals aquí. Una romeria que acull més de 1.500 persones anualment també es fa, o aquest passat cap de setmana també, actes de devoció religiosa com el Dia de la Virgen del Rosario. De fet, els actes institucionals de l'11 de setembre també es van poder veure una ballada de sevillanes. Això vol dir que les arrels andaluses i les arrels catalanes, la cultura andalusa i la cultura catalana, casen molt bé. Sigui com sigui, la tercera generació i fins i tot quarta generació, que ja podem parlar de bisnets, ha fet que aquest país, que és Catalunya, pugui anar endavant des dels seus orígens fins ara que han arribat a aquesta comunitat andalusa. Ha fet que el creixement no tan sols de Sant Andreu de la Barca, sinó de Catalunya, sigui l'actual. Encara tenim via per estona, així que anem a repassar altres qüestions que tractarem durant els propers minuts. Avui, que és 10 d'octubre, Dia de la Salut Mental, veurem diferents actes i iniciatives per lluitar contra l'estigma que pateixen les persones afectades, així com alguns dels principals avenços en la matèria. També parlarem amb la principal responsable de l'equip Emma de la Vall d'Hebron, que es dedica a la detecció de les violències durant la infància i l'adolescència. L'any passat van atendre més de 340 persones, majoritàriament nenes víctimes de violència sexual. I també heu de saber que la tarifa mitjana de l'aigua pujarà més d'un 30% a partir de l'1 de gener als municipis que depenen de l'ens Ter Llobregat. Afectarà 116 pobles i ciutats de tot Catalunya, entre elles les comarques del Barcelonès, el Maresme, el Vallès i el Baix Llobregat. Una mesura que Josep Cullell es traduirà aproximadament en un euro per persona i mes. Exacte, Laura, bona tarda. I és que aquesta tarifa passarà del 0,74 euros al metre cúbic que teníem fins ara al 0,99 euros a partir del dia 1 de gener de l'any 2023. Això pot sorprendre, aquest augment dels costos, però ve produït bàsicament per dos motius principals que ha donat l'administració que tinc precisament aquí darrere meu. Primerament, la sequera, la greu sequera que tenim actualment. L'administració ha recordat que en els últims 36 mesos ha plogut molt menys del que era habitual, qualificant-la la pitjor sequera del segle XXI, i també per una altra cosa que ens afecta a tots, que és l'augment dels costos de la vida, l'augment de l'IPC, que ha recordat que és un 21% més alt respecte a l'any 2017. Tot i així, l'administració també ha volgut dir que feia des del 2017 mateix que no pujava el cost de l'aigua, però tot i així, si mirem una mica en retrospectiva i comparant-lo amb altres ciutats espanyoles, és inevitable pensar que a Barcelona per l'aigua es paga més o menys el doble del que es paga en ciutats com, per exemple, Madrid, la capital d'Espanya. Gràcies, Josep. Doncs com us explicaven en titulars, avui és 10 d'octubre i toca parlar de salut mental. Arreu del territori s'han fet actes per posar fi a l'estigma de les persones que el pateixen i ara volem fixar-nos en una d'aquestes iniciatives. En el marc de l'agermanament de Sabadell amb el poble sarauí, l'ONG Taller d'Art, Cultura i Creació ha organitzat les primeres jornades de salut mental i cooperació a l'Hospital Parc Taulí. L'objectiu és posar sobre la taula projectes de cooperació que incideixin en la
atenció psicosocial i comunitària arreu del món, i ho fa Maria San Blas a través de professionals d'institucions i també d'organitzacions. Doncs sí, efectivament, Laura, com bé deies, avui és el Dia Mundial de la Salut Mental i aquest dimarts a l'Hospital Pau Taulí, l'Ajuntament de Sabadell i Taller d'Art, Cultura i Creació s'han unit doncs, per crear aquestes primeres jornades de salut mental i cooperació. L'auditori de l'hospital ha acollit durant tot aquest matí la cita, on s'han presentat diferents experiències d'accions comunitàries centrades en la salut mental en l'àmbit de la cooperació internacional, com per exemple a països com el Senegal, també a Nicaragua o al poble sarauí, amb el que Sabadell té relació i compromís des de fa gairebé 35 anys. S'emmarca en el context històric que sempre fem amb la col·laboració amb l'Hospital Taulí i també amb diverses entitats i empreses de la ciutat, que tenim l'agermanament amb l'ARGUP i que tenim aquest compromís amb el poble saharaui des de fa gairebé 35 anys. Doncs l'acte ha arrencat a primera hora del matí amb la benvinguda institucional, després s'ha dut a terme un intercanvi d'experiències i al migdia les jornades han conclòs amb una taula de debat sobre la importància de vetllar pel benestar emocional de la població en situació d'exclusió o bé en risc en contextos de crisi humanitària. Realment ha estat coincident que després de la pandèmia nosaltres hem començat a donar més importància a la salut mental i d'aquesta manera les mateixes organitzacions, consistoris i hospitals hem volcat doncs, aquesta preocupació també en els projectes de cooperació i d'alguna manera ens hem adonat que és molt important posar el focus en aquestes situacions perquè quan fas cooperació no cal només fer una assistència a les primeres necessitats sinó també treballar el benestar emocional de les persones. Doncs com bé escoltàvem, la salut mental és determinant per qualsevol persona i en qualsevol context, també per aquelles, com bé deia, escoltàvem, que viuen en contextos de crisi humanitària. Per això són tan interessants les jornades com les que ha acollit avui a l'Hospital Pau Taulí aquí de Sabadell, perquè no es pot tenir un bon estat de salut si no tens salut mental. Sens dubte que no és possible. Gràcies, Maria. I com que avui volem posar la salut mental al centre, volem presentar-vos el cas de la Carme Diaby. Sens dubte, una història de superació i resiliència. Els abusos que va patir quan era menor la van marcar de per vida, però després de molta feina interior i l'ajuda de professionals ha aconseguit superar la depressió que va patir. A partir d'aquí, la Carme va crear una fundació i ara dedica la seva vida a informar i trencar tabús al voltant dels abusos. Soc Carme Diaby, soc activista contra els abusos sexuals infantils i també soc supervivent d'abusos sexuals en la meva infantesa. Sempre dic que he sigut una mica activista per accident, més que res perquè jo mai m'havia plantejat parlar sobre això. Sí que explica la meva història, però potser no està en el món social. La veritat és que vaig donar-me compte que és un tema tabú, és un tema que no es parla i per això vaig decidir crear la primera campanya d'abusos sexuals aquí a Catalunya i a partir d'aquesta campanya van sortir moltes altres supervivents explicant el que els havia passat i allà vaig entendre que era important tenir espais on poder parlar i on poder ser escoltats. El motiu de muntar l'associació ha sigut poder visibilitzar primer la problemàtica dels abusos sexuals. També el meu objectiu era que les famílies també se sentissin acompanyades en tots els àmbits, a nivell jurídic, social. També dintre de l'entitat hem creat un dels primers grups d'ajuda mútua on hi han vingut supervivents a explicar les seves històries cada setmana. I també oferim xerrades i formacions on el que fem és pedagogia social dintre dels instituts, escoles, bueno, tota la gent que ens ha contactat, no? Per nosaltres ha sigut importantíssim entrar a qualsevol lloc i poder trencar silencis. Pensa que això que fem tu i jo serà el nostre secret. No ho pots explicar mai a ningú. Quan ens van contactar per anar a Colòmbia va ser per mi un regal. Vaig pensar que què bé anar a Colòmbia, què bé poder fer aquesta obra de teatre que es diu Darrere la porta, que és la meva història. És un resum des de que tinc 5 anys fins ara de com he superat els abusos sexuals. I, bueno, i com a dia d'avui no, una persona pot ser molt més que una víctima, sinó que també es pot convertir en una supervivent.
L'objectiu que tenim a l'associació Carme Diaby és anar creixent, és anar formant part, no?, de tot aquest moviment social perquè els abusos sexuals, la paraula, la problemàtica en si es pugui escoltar, perquè per mi és molt important, i també acompanyar, escoltar i transformar aquest silenci en paraules. Per mi això és ara mateix la meva missió. Per mirar de donar resposta a casos com el de la Carme, existeixen centres i professionals especialitzats en detectar-los i tractar-los. És el cas de la Unitat d'Atenció a les Violències vers la Infància i l'Adolescència de l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron, el que es coneix com Equip M, que ara està estenent la seva formació al personal de l'atenció primària. Per saber com aborden la tasca de prevenció, parlem a aquesta hora amb la doctora Anna Fàbregas Martori, pediatra i coordinadora de l'Equip M. Què tal, doctora? Moltes gràcies per estar aquí al Via 15. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Doctora, l'any passat vau atendre a la vostra unitat més de 340 pacients. Quin és el perfil de pacient que us trobeu més sovint? Nosaltres atenem sobretot a la violència sexual en la infància i l'adolescència. El perfil més freqüent és el d'una nena del voltant dels 10 anys i també, si no, d'un adolescent entre els 13 i 14 anys que explica, que verbalitza el que li ha passat anteriorment o el que està vivint en aquest moment. Hem de saber que la violència sexual en la infància és més freqüent en el gènere femení. Al voltant d'un 70-80% afecta més a les noies, a les nenes, però també, també els nens i nois són víctimes de violència sexual infantil. Les característiques generals és que en les nenes es produeix una miqueta més aviat, al voltant dels 7-8 anys, i en l'entorn intrafamiliar. En el cas del gènere masculí, el més freqüent és al voltant dels 11-12 anys i en l'àmbit extrafamiliar, és a dir, algun monitor, professor. El perfil de l'agressor, 95% són homes, i en l'àmbit intrafamiliar el 50% dels casos, però sí que voldria remarcar que el 85% dels casos és algú conegut de l'infant o de l'adolescent, o sigui, del seu entorn molt pròxim. També heu detectat, a més, un tipus de violència sexual entre iguals. A què atribuïu aquest tipus de violència tan concreta? És veritat que, igual que refereix, no, a les revisions, a la literatura més actualitzada, estem veient un increment dels agressors que són menors d'edat. En el nostre cas va ser un terç, aproximadament, dels casos que vam atendre durant el 2022. Poden ser diverses les causes, se n'han indicat, no?, i se n'està parlant ara, no?, moltíssim sobre l'accés a la pornografia, en edats més primerenques, el no tenir, no?, un control, saber fer un bon ús de les tècniques d'informació i de les xarxes socials, però també hi ha altres factors, no?, factors més personals d'aquest noi, d'aquest adolescent, com podrien ser una manca de control de la seva impulsivitat, alguna, doncs, tòxic, alguna relació, no?, més, que no és, no, bueno, que pugui ser més tòxica, que no s'hagi pogut treballar, no s'hagi detectat prèviament i que no s'hagi pogut donar resposta. També estem present, no?, i una de les claus que indiquem i que sempre treballem és en l'educació afectivo-sexual des d'edats molt primerenques i en totes les edats, no?, en educació, en el que és també en el consentiment, en el que és saber el que són les relacions afectives que poden acabar amb una relació sexual, però que han de ser pausades i que ha d'incloure aquest consentiment de l'altra persona. I basar-nos també en una educació amb aquestes masculinitats antimasclistes i basades en relacions igualitàries. I tots aquests factors són els que s'han d'anar treballant.
Recuperant el fil de la detecció, vosaltres a la Vall d'Hebron vau detectar més de 340 pacients en l'últim any, però segons dades del Consell d'Europa, un de cada 5 nens estaria patint violència sexual, però les xifres estarien infrarepresentades. Què és el que està fallant a l'hora de detectar aquests casos? Exacte. El Consell d'Europa ja va engegar fa uns anys la campanya una de cada 5. Una de cada 5 persones pot haver viscut algun tipus de violència sexual durant la infància. Nosaltres el que veiem, el que expliquem sempre, és aquesta punta de l'iceberg. Nosaltres veiem els casos més greus que s'han detectat, la majoria de vegades perquè aquestes nenes, aquests nens, aquests adolescents han sigut capaços d'explicar-ho, i per això donem atenció, però és la punta de l'iceberg. Quants casos tenim a sota aquesta xifra oculta que no hem detectat, que no veiem, o fins i tot que escoltem, veiem algun indicador i preferim fer veure que no hem sentit res, fer veure que no hem vist res i seguir, d'acord? Justament per mirar de detectar més casos, ara des de la Vall d'Hebron el que esteu fent és formar els equips de l'atenció primària, que són els que tenen més fàcil l'accés amb aquests pacients. Quins són els senyals d'alerta més habituals que cal tenir presents? I entenc, a més, que varien molt en funció de l'edat de l'infant. No és igual un nen de 2 anys que no en parla que un ja més adolescent. Exactament. Nosaltres vam organitzar aquesta jornada per formar professionals de primària perquè tenen un contacte molt directe amb els infants i els adolescents i amb les seves famílies. Intentar saber, sobretot, el diria que el més important en quant a la detecció és la revelació, és aquesta verbalització. I als infants i als adolescents costa que ho expliquin. Per què? Perquè tenen aquest sentiment moltes vegades de vergonya, fins i tot de culpa, que es pensen que això pot ser culpa d'ells, de por a les represàlies del que pugui passar, quan un agressor els ha dit que això és el nostre secret, això no ho has de dir a ningú, ningú et creurà. Per tant, el primer senyal que vam dir és saber recollir aquesta verbalització, acompanyar-lo emocionalment i no dubtar del que ens està passant, del que ens està explicant i activar el protocol. Altres, com bé has dit, dependria de l'edat. Nens més petits no ens ho podran explicar, el que està passant. Aleshores, tenim, per exemple, que detectem algunes conductes sexualitzades, és a dir, conductes d'aquest infant que no són adequades a la seva edat. Altres podrien ser més inespecífics, però símptomes com un canvi brusc en el rendiment escolar, una noia, un noi que va bé a l'escola i de sobte té un mal rendiment, una situació d'aïllament social o, al contrari, posar-se en relacions de risc. Aquests canvis de conducta, i sobretot bruscos, ens han de fer alertar. Canvis que també poden ser molt útils per a les famílies que ens estiguin veient. Doctora Anna Fàbregas, moltes gràcies per haver explicat quins són aquests senyals d'alerta i gràcies sobretot per la feina que feu des de la unitat de la Vall d'Hebron. Moltes gràcies a vosaltres. Estem ja a les portes de Tots Sants i, tot i anar encara amb màniga curta, ja es veuen tot de paradetes de castanyes arreu. De fet, les temperatures anòmales d'aquests dies ens fa veure pels carrers tant persones amb paperines de castanyes com terrines o cucurutxos de gelat. Laia Campos, tu que avui has voltat força per Barcelona, quina imatge de les dues creus que predomina, gelats o castanyes? Bona tarda, Laura. Doncs clarament predominen els gelats. De fet, nosaltres, com dius, hem estat parlant tota la tarda amb gent d'aquí, de Barcelona, i estan molt perduts amb aquest temps. Igual que quan ens despertem no saben si posar-se màniga curta o màniga llarga, a l'hora d'escollir el berenar els passa el mateix, que diuen que ara és temps de castanyes i que els venen de gust, però alhora, amb aquesta calor, estan preferint comprar-se un gelat, una orxata o un granitzat davant de les castanyes. De fet, de totes les persones que hem parlat, ara ho veureu, només una ens ha dit que ja ha menjat castanyes. Jo ja he menjat castanyes. També he de dir que soc de Vic, llavors no fa la calor que fa aquí, però el temps tampoc és normal. I durant la nit sí que et fa falta un jerseiet, però res comparat amb un octubre normal i corrent. Sí, sí, jo estic menjant gelats encara i castanyes no n'he provat cap encara. Ha bajado, desde luego que ha bajado, pero seguimos vendiendo, o sea,
Seguramente por el buen tiempo que hace ahora. Por aquí hay mucho turismo y el turismo sigue y eso se anima. Com veiem, doncs, el sector dels gelaters han pogut allargar la temporada d'estiu i, per altra banda, les castanyeres encara no tenen la feina que hauríem de tenir per ser ple mes d'octubre. Això sí, s'espera que en les pròximes setmanes augmenti la feina i que la gent comenci a notar el fred i les ganes de començar a comprar castanyes i celebrar, doncs, la castanyada, que ja queda molt poc. Doncs segur que sí, gràcies, Laia. I després del que ens acaba d'explicar la Laia, estareu d'acord amb mi en què sembla el dia de la marmota, com a mínim pel que fa a la situació meteorològica. Però atenció, perquè segons en Luismi, si agafem els prismàtics, s'albiren canvis, això sí, a la llunyania. De moment, el temps està sent com una mena d'envasat al buit, una situació hermètica, molt estancada, i no hi ha mena de canvis a la vista. Hola, què tal? Però si agafem els prismàtics meteorològics, veiem allà, a la llunyania, d'aquí a 5-6 dies aproximadament, canvis de temps. Ara bé, no els veurem amb el microscopi, haurem de fer servir això perquè la pluja de moment no vol arribar. De fet, aquesta propera nit i demà al matí, doncs un temps simplement una mica humit, amb aquesta boirina, aquesta boira, que es tornarà formant algunes comarques. Demà al matí, com ha passat avui, de fet, serà un palet més extens a les comarques de la costa de Girona, per tant, a prop de la desembocadura del Fluvià o del Ter, aproximadament. També alguna boirina a la Catalunya central, més probable cap al Bages, cap al sud del Berguedà, i alguna boira, alguna boirina molt localitzada i sempre efímera al matí a l'interior de les Terres de l'Ebre. La resta del país, quatre ous ferrats, quatre núvols, poca cosa, o n'hi ha això. Al matí despertarà, com dèiem, doncs amb aquesta humitat, novament amb molta rosada, però amb una temperatura que no serà especialment baixa. Només en alguna vall del Pirineu arribarem a fregar els 5 graus de mínima, cas del Pont de Suert, però moltes mínimes demà al matí estaran entre els 17 i 19 o 20 graus, una altra vegada arran de mar. També el vent serà feble, si de cas al matí una mica més reforçat de garbí a la Costa Brava, sobretot al voltant del Cap de Begur. El dimecres a la tarda, doncs, molta gent estarà fent maletes per fer algun viatget en el pont de la, en el pont del Pilar, volíem dir, i es trobarà amb un temps gairebé d'estiu. Qui vagi demà a la tarda a la platja, doncs, es trobarà unes condicions perfectes, de meravella. L'aigua del mar està a uns 25 graus, sobretot al sud de la costa, el vent serà feble, farà força sol, i només a la, no només a la costa, sinó també a la resta del país, la tarda de dimecres, completament neta, transparent, si de cas una mica de contaminació, com els últims dies, a tota l'àrea més urbana del país. I també demà a la tarda la temperatura no afluixa. I si no afluixa vol dir que tornarem a valors de 27, 28, 30 graus, sobretot a les comarques de Ponent. Per tant, temperatures que no toquen per aquestes dates. I l'avanç de previsió que ens porta ja aquest dia del Pilar i el divendres, de força sol, no canvien les coses. Si de cas quatre núvols costaners als matins, o alguna boirina, tardes de molt més sol, i la temperatura, de moment, no ha de variar. Per tant, que els arbres ens deixin veure al bosc, sí que hi ha canvis de temps previstos, probablement a finals del cap de setmana i la setmana que ve, però, de moment, el dijous i el divendres, temps completament radiant. Avui també ha estat notícia que Mollet serà la seu de la primera Vila del Llibre que se celebrarà al Vallès. El cap de setmana del 21 i 22 d'octubre, el Parc de Can Molà s'omplirà de diferents activitats enfocades a infants i joves. Bona tarda, Pau. Què hi podrem trobar aquest cap de setmana? Bona tarda, Laura. Doncs hi haurà més d'una trentena d'activitats, entre les quals hi ha contacontes, espectacles, visites guiades i tallers, tot enfocat a un públic infantil i juvenil. Així tot, l'objectiu principal d'aquest esdeveniment és incitar els més petits a gaudir de la lectura i reivindicar els clàssics a través dels contes infantils i juvenils. Una de les finalitats, però, d'aquest projecte és fomentar el turisme cultural. I un tema que portàvem temps donant-li voltes és que teníem, també havíem de fomentar el tema de la lectura i el tema de la literatura, també com una vessant de la cultura, no?, que acaba fomentant, doncs, també l'educació, no?, de la nostra ciutat. Ells fan un projecte cultural on el centre del projecte és el llibre, però també d'alguna manera intentaven fomentar el que era el turisme cultural, no?, que és un turisme, bueno, que a vegades també es mou, doncs, al voltant de la música.
Aquesta és la primera vegada que la Vila del Llibre visita el Vallès. L'esdeveniment, apadrinat aquest any per la il·lustradora Roser Capdevila, vol que els assistents siguin partícips i visquin en primera persona les diferents possibilitats que ofereix el món del llibre. Sap molt en que sigui molt vivencial. O sigui, ens explicaran coses, però volem que la gent visqui coses, no? Per això hi ha molts tallers, hi haurà un taller que fem amb els Sastres Paperers, que és una gent, diguem, que venen del Molí de Banyoles, és una gent que ens acompanya també a totes les viles del llibre, i la veritat és que el seu taller és un no parar de gent que vol experimentar amb l'experiència de fer paper. Aquest any la Vila del Llibre farà parada a 8 ciutats catalanes com Girona, Calafell o a l'Escala, entre d'altres. El projecte compta amb el suport de la Generalitat de Catalunya i també la Diputació de Barcelona i també amb la participació de diferents entitats i llibreries de la ciutat. Com dèiem, recordar que aquí a Mollet la Vila del Llibre serà el 21 i 22 d'octubre. Ja ens ho hem apuntat a l'agenda, Pau, i tots cap aquí, cap a Mollet del Vallès, recordem, 21 i 22 d'octubre. I avui al Palau Sant Jordi acull el violoncel·lista Hauser en la seva gira en solitari després de triomfar amb la proposta Dos Cellos. Se'l coneix com el nen dolent de la música clàssica, així que no espereu un concert convencional. Serà un espectacle ple de rock, música retro i sons dance. L'artista està en plena gira presentant el seu espectacle Un rebel amb violoncel. Us deixem amb la seva interpretació d'un tema que de ben segur us sona. Fins demà!